En la colla, cada dia, la faena mos espera i amb molt bona companyia. Xiques, això si no ve un poc a xolla i t'ensenya l'Anguileta. Jo no em quedaré mai quieta, eh? La salada és la resposta. Vos explico. Se l'agafa despistat i entre totes lo descordem. I en un bon grapat de sal li salem lo més salat. Ai, manes, jo encara sento la frescoreta de la terra als peus. I si voleu que us digui la veritat, encara em puja la frescoreta més amunt i tot, encara que no us ho creguésseu. Hostica, mira-te-la ella. I què és això que puja tan poc amunt? Deu ser la cotinyana, una cotimanya pudenta. D'estes que em diguen de veritat. Això mateix, vés a saber tu quina classe de cotimanya és esta. Va, calleu, bugaderes més que bugaderes. Mira que teniu poc suc, com que teniu poc suc. Va, dona, no t'enfades, explica't. Pues que les vegades que ha d'anar de matí mañana i de ben joveneta a birbar, a plantar i a fer tot el que ha fet falta per Nesta Ribera de Déu i sa mare, m'hauríeu d'haver vist la camisa i els calçons dins del saquet i au, malecop a cavall i a la finca. I ben espavilada, perquè un descuit ja ho sabeu i prou que ho sabeu. Dona, no m'ho recordo. Per a poder passar. Ara, que si el que es vol és passar-vos a la vegada, s'ha de fer una mica la maroma, perquè si no, un dels dos pot caure l'aigua com pot caure l'aigua. I ben apressa, Núria, i ben apressa. Més d'un home caigut al canal i tot per voler-se passar de viu en alguna dona. A l'albada, quan baixo pel malecó, el que més m'agrada és parar-me i aguaitar la Miranda. Veure tots els quadres plens d'aigua, tot humit per l'aiguatge de matinada. Ai, que netet se veu tot, quina vista més clara. En aquella hora no canten ni els més cantadors. Tots els animals dormen com si no volguessin saber res de la claror del dia. Com si no volguessin despertar mai del seu somni. Pues xica Maria Joan, quins llavis més saberuts que tens. No ho sabíem, això de tu? Pues com que no, xiques, com esteu vosaltres? Farteta no estic d'anar a treballar per Nesta Ribera. Pels camins de la Ribera, cada dia a peu o en carro. I quan toca un batedor, no és possible esquivar-lo. Tots els dies matinem, i quan el sol se desperta, ja estem totes treballant, des que no tenim espenta. Nosaltres bé que no mos guanyem el jornal de sol a sol. Cueca, canta el mussol, com qui diu, mos aixequem. Anna, sempre s'ha dit que dona matinera, dona faenera. De bon matí, lo que reben net i arruixat. Una bona granera de poma de margalló, i au, a la faena. Primer per dins i després per fora. Com els llets ben ventilats i els plats ben escurats. Ara, lo primer que fa una servidora tots els matins, i si no dic la veritat, que em caig de morteta aquí, és llançar els orinals a la comuna i rentar-los en aigua ben clareta. No, com fan aquestes garronotes que els tiren al mig del carrer? Ai, de tot veurem, de tot. Cinteta, l'altre dia no dient això al mig de la plaça, en bona recepta, t'ho dic. Pues lo que mos han ensenyat de ben jovenetes, que abans de vestir-se, rentar-se la cara, s'han d'airejar les habitacions i després uns bons sopics i au, cap al quadre si toca. O bé quedar-te a casa, que de faena sempre te'n sobra. Lo pitjor són els dies que plou, perquè damunt de banyar-te t'has de tragar tots els batedors que no són pocs. I au, allà cal que allà m'aixeco i cap avall. Això, si el carro no et queda encallat pel fang i tot de costat, perquè et quedes com una tot i la tota de gairó, igual que la gorra blanca de Tinelo Patró. Ai. I parlant de la gorra blanca, la setmana que ve tinc que emblanquinar tot el pen de casa. I en ti falta les dones. No parem, van vindre en este món a no parar. Déu, així mos va fer. Quan no birbem, implanta. Quan no enllestim la casa, l'emblanquinem. Cosim els pedaços de tothom. Anem a comprar la vianda. Fem-lo dinar, fem-lo sopar. I no en parlem si tenim el menú de casa. I quan no són els joves, són els vells. N'hi ha un fart de tot això. Jo quan tinc d'anar a birbar tinc un martiri. Perquè damunt que arribes tota cansadeta i xopeta a casa, t'has de rentar la roba, estendre-la, tindre-la amanida per l'endemà, un guirigall de coses, i a les 5 del matí, au, aixeca-t'hi cap al tros. Quina vida, Déu meu, quina vida.
el que sempre s'ha dit. Si pots passar-te un moment bo, no el deixes escapar. Amarra el ben fort al pitral i no el perdones com no el perdones. Però no tot és faena. La Rosa també és xalera, que sempre que anem a Birbà n'hi ha alguna que pel camí es queda. Això no ho diràs per mi? Mira que ho ets xafardera. Tot això només ho dius perquè el nòvio no t'espera. Xiques, i parlant de tot això, què en dieu de la pàtila de la nostra veïna? Oh, deixeu anar que la gent parla molt. Va tu, adeu i tots els anys, que no tinc ulls a la cara? Vos ho dic com si fos ara. S'arremblaven com a mans. Oh! Mareta meva del cel, i del tot n'estàs segura? Que de tonta no en té un pèl la distreta criatura. Pues això mateix que us dic, que la cosa s'embolica. Però jo no m'hauré un dit per n'esta cara bonica. Aquesta cara bonica, com tu dius, no és parenta teua? Sa mare i el meu home són cosins prims, i para de comptar. I no emboliques més la troca, que ja està prou embolicada. Ara, també us diré que algú li hauria de parar els peus a aquesta xiqueta, com algú li hauria de parar els peus. Conxita, potser hauries de parlar amb sa mare, tot això? Pues ja fa temps que ho penso ja. Perquè si tot això arriba a son pare, lamentarà i de fort. Son pare és un home molt recte, i si se n'entera, seria capaç de fer un mal cap. Mira què et dic. Pepa, tu no digues res tot això, eh? I vosaltres tampoc, eh? Per l'amor de Déu. No. Quedem-nos lliure de fer-ne ni tan sols 5 cèntims. Ni així. Ni parlar-ne, filleta, ni parlar-ne. I de l'altre que em dieu, que es despulla la finestra. I després de la queixar, que fulano la molesta. També es despullen les serps. Jo de xicoteta estic farta d'anar a buscar despulls perquè porten sort. Ai, a casa meva sempre ho he vist així. Doncs ja prefereixo amb els taus que les serps. Perquè mira, els taus encara me'ls menjo. Que les serps no. Les serps me fan fàstic. No entenc per què teniu tanta temor de les serps. Bon, jo sempre he sentit dir que les serps persegueixen a les dones. Pues si volen que fulano... Ai, pues mira, si això és veritat, que les serps persegueixen a les dones, serà per atraure-nos les punxes quan es millem? Perquè vosaltres no sé si ho sabeu, però de les serps se fa la pomada per atraure les maleïdes punxes. Pues fes-li pomada pa fulano, a veure si li passen les ganes de punxar aquest, eh? Mes de la Mare de Déu és quan se casen les serps. Pues fulano casa tot l'any. Pues totes les dones en la poma de la mà pel que pugui passar. Ai, pues sí, que és. Ara per al maig se casen totes les serps, però tranquil·les, que les serps d'aigua no piquen. Ja pica prou fulano, ja. Ai, sí. Ai, pues bueno. Deixeu-me acabar d'explicar això de les serps. S'agarra la serp ben agarradita i en un peu li xafeu la gargamella i en l'altre li xafeu la cua. I quan obri la boca, que l'obrirà perquè s'ofega, li arrenqueu la llengua d'un cop i la fiqueu dins d'un saquet i ben lligadet. Ja ho, faena feta. Ara, si dins d'un saquet podeu posar 3 llengües, millor que 2. Tanta serp entre peus no vos he pogut acabar d'explicar. Pues va la dona de fulano que li vol picar la cresta. La cresta de qui? De fulana. Bueno, això és el que diu la dona de fulano, perquè ja sabeu que a vegades les dones parlen més del compte. Sigue com sigue, ja tens una baralla que semblava una festa. Dins d'un roble com gallines, se van estirar les grenyes i es van dir coses poc fines. Sabeu el que us dic? No cal ser tan vagarota. La dona de fulano, en vez de barallar-se amb fulana, hauria d'agafar l'home i fer-li una bona frega empomada de serp allà on jo sé i va que no està fent. Després, com aquella que no en sap res, penjar-li tot el saquet en tot el despull de la serpota a la mateixa quileta. Sort ne tinc jo de ma filla. Que és molt neta i molt honrada. Per això tots la festegen. Però ella, malcarada. Per això que en tanta mala cara no me'ls espante. Que si estira molt la corda, potser que ningú li cante. Mira l'hora que t'ho dic. Esta se quedarà fadrina.
Porta un anglès no gens fi, igualeta que sa cosina. Però tu què tens que dir demà de boda? Poso? Que per cert, vaiga quin altre. Però d'on se ho està passant? Perquè els cèntims tots se'ls gasta. Ai, si no es pensa ser tant. Au, a veure quina de totes la sema més avui. Bugaderes més que bugaderes. Mira que sou ruïnes, eh? Potser no me la gastaria i un altre gall cantaria. Ara, que diuen que qui no em ve de raça, on fa poc, on fa massa. A tu això de les herbs ja et ve de raça. Doncs ah, pues mira, això cau com cau. Vosaltres no ho sabeu, però jo de xicoteta plorava molt i ma iaia Pepeta, que d'aquestes coses n'entenia, dia que era penjar-ne un saquet de despull de serp al coll i deixar de plorar era tot una cosa, en bona refé us ho dic, i posar-me dins del saquet d'hasta tres llengües de serp, manetes meues. Pues encara que et vingui de raça, potser sí que n'estàs fent un gran massa, eh? Prou de parlar de serps, prou! Deixeu-me dir l'última perquè si no la dic me mor ara mateix. Si fos jo, a fulano no li penjaria un saquet, no, sinó una màrfega plena de despulls de serpota sofrigit. Ai. Ai, mane, si xalem. Pues bueno, m'han contat que la veïna d'aquí dalt se queda amb sa sogra. Jo no sé res, és el que m'han dit, però se veu que la vella els ha dit que els donarà la casa en viu ara, però barata que ve allí viuren ells. Per si no ho sabeu, esta dona té un hort a la vora del riu, del camí de la Carrola, i vol vendre perquè amb estos dinerets poder donar la legítima als altres fills. I esta de la plaça, que és l'hereu, donar-li la casa que ella viu, o qui ha viscut d'hasta ara. La casa li ve de l'home, que en pau descansa. Sí, esta pobra dona ja és viuda, una servidora, tot això ja ho sabia. Doncs pues no sé si sabràs a qui volen posar a festejar, no? A la filla menuda dels que viuen dos carrers més amunt pujant, que la casa els fa cantonada de cara a les Quintanes. Sí, xica, sí, esta xiqueta té el pèl roig. Té el pèl igual com ho tenia sa iaia. Ara ja se li ha fet tot blanc, claro. Ja sé de qui parles. De xocotetet jugàvem juntes. I en qui la volen posar a festejar, mana? Perquè esta ja comença a ser peludeta. Pues de moment ho porten tot d'amagat. D'estar que els consuegres no facin capítols, no diran res. La cosa està com està encara. Conxita, canten papers i callen barbers. Sempre s'ha dit això. Pues no sabeu l'altre que m'han contat. Ai, mares, un altre de festejos. No, dona, no. I calla si no entens de què parlo. Aquella dels quatre cantons que té la casa de cara al riu. Sí, dona, sí, que és una mica rareta. Ai, ara no me'n recordo com los ho diuen, veigues tu. Semblo bèmia. M'apareix que ja sé de qui parles. Vas, budella, quina n'ha fet aquella poca xulla ara. Pues que no es parla la veïna? Vosaltres no sé si ho sabeu, però tota la vida han estat juntetes, com si fossin cul i merda. I ara de cop i volta sap com va la truita i no es parlen. Digues tu, però bueno, això és el que m'han contat, eh? Jo no sé res. Pues fa un ofà com sa mare, que Déu la tingui al cel. Mira que rareta aquella bona dona. Pues jo sí que sé perquè s'han barallat aquestes dos. Ah, sí? Conta, que mos tés intrigades. Pues resulta que l'home d'una d'aquestes dos és lo sastre, este que li cau bé, que li cau tan bé Núria. Núria? No te'n vagues per les rames, explica el que vols explicar. Mira-la ella, com canvia de tema. Ai, Núria. Va, xiques, que sempre estem igual, deixeu-li parlar que jo esto encara no la sé. A veure. I l'home de l'altre va anar al sastre perquè li arregués el traje que havia de portar-se un demà a la boda de sa neboda. I això, que mentre li estava arreglant, pues no va ni se'ls un balallum. Oh! Pues sí, que ric, lo sastre este per a tenir electricitat. Com se diu això? Electricitat! Ui, sí que ho trobo, eh, el sastre este, que nosaltres encara anem en llums d'oli. I ell? Pues deixeu-me acabar de contar-ho, que ara ve l'assumpte. Com se van quedar fosques, li va fer un tall a la roba, mira, des del camal hasta l'angonal. Com que encara li va dir agafar l'anguileta? Pues, pomada li va dir que passa la dona. Au, Anna, que avui tot ho arreglem en pomada. Bueno, vai, què va passar? Pues va passar que ens un demà va tindre que anar a la boda en los calzons de birba. No,
m'estranya que quedés en parentes. Vaya disgust i quina vergonya, naixer una boda. Ai, que me s'està aixugant el caldo. Ara vinc corrents. Que no me xuliguen les orelles. Esta deu anar a buscar la pomada.